Tres dels quatre empresonats per la desaparició de Núria Esther Escalante han quedat en llibertat provisional. Ho ha confirmat la seva advocada a IB3 Notícies. El jutge finalment ha admès la sol·licitud de la lletrada que al·legava que no existien proves que incriminassin els seus clients en un delicte d'homicidi. Els arguments eren que no existien restes biològiques d'Escalante als domicilis on residien. El cadàver no ha aparegut i tampoc no surt a les imatges en què es veu com un dels principals sospitosos transporta un carret de supermercat on es creu que hi havia el cos de la dona a la cantina desapareguda a Eivissa el passat 31 d'octubre. Només resta un dels detinguts a la presó.